on és el papa? Pau, on és el papa? Pau, vine, vine. Vine, vine, Pau. Pau. Mira la Laia. Laia, ajuda el Pau. Ajuda el Pau. On és el papa? Pau. Cap allà. Cap allà. Pau, mira la Laia. Mira la Laia. Està a prop de la Laia. Ara ja no. Ara ja no.